Gràcies. Moltes gràcies per convidar-nos. És un luxe que et donguin tribuna per parlar del teu projecte. No és una cosa habitual, no? Amb la qual cosa estic molt agraïda de que penseu amb els creadors i penseu amb la gent que emprèn i comença projectes arriscats. Posem el rellotge. Sisplau. M'acaben de regalar 10 segons o 12. Moltes gràcies, doncs. Jo estic convidada perquè vaig crear fa 2 anys una empresa que es diu Memòries Edicions, Memòries Ediciones, i es dedica bàsicament a escriure, es dedica exclusivament a escriure llibres de memòries i biografies de persones i de famílies. El fet de la comunicació. El fet de la comunicació és el que ens uneix, el que ens dona sentit a la vida, perquè sense comunicació no som persones. Ha dit la Patrícia ara fa un moment que sense paraules no existim. Això dona sentit a la meva empresa, perquè realment és l'oportunitat que tots tenim, no només les persones famoses o conegudes, sinó que tots tenim d'explicar la nostra vida als altres. La nostra vida o part de la nostra vida. No cal que expliquem la vida sencera, podem explicar un viatge, podem explicar una experiència, com vam muntar un negoci. Totes les vides són interessants. Si alguna cosa jo he après en 2 anys és que mentre hi ha vida passen coses. Jo mateixa quan vam muntar Memòries Edicions no m'esperava tot el que està passant. Resulta que hi ha molts autors anònims i ells escriuen i les editorials rebutgen aquests. Nosaltres no rebutgem, és a dir, acceptem els llibres que la gent escriu perquè vol comunicar i considerem que no tothom és García Márquez. Tenim potser un cercle lector de 200 persones, per què no fem 200 llibres? Els podem fer i els nostres amics, els nostres fills, els nostres veïns ens coneixeran. I aquest ja és un fet de la comunicació importantíssim, que ens llegeixin, que ens coneguin millor. Tot això és el que fa possible fer un llibre de memòries. Com es fa un llibre de memòries? Doncs nosaltres ens basem bàsicament en entrevistes. Si la persona no escriu o no ha escrit o no sap escriure, som una editorial diferent perquè escrivim el llibre de les persones. L'ajudem en aquest acte de comunicació. Llavors no és necessari que faci tot el procés, sinó que nosaltres l'acompanyem i ens basem en entrevistes. Per exemple, per orientar un llibre d'unes 50 planes, són 2 entrevistes de 2 hores. O sigui, un biògraf no és una persona que està 500 hores al teu costat i que ha de veure com cuines i com et dutxes. No. El que sí has de tenir clar què vols comunicar i nosaltres t'ajudem a comunicar i a aconseguir-ho. A partir d'aquí, nosaltres el que fem és transformar la comunicació oral en comunicació escrita, que no és ben bé igual. I en canvi a les persones no els hi costa tant parlar com escriure. Escriure ja és difícil, però escriure d'un mateix encara és una cosa una mica més complicada. Perquè més quan escrivim ens pensem que el que estem explicant no interessa a ningú, no és veritat. I interessa a la gent que ens coneix i a la gent que ens estima. Això és superimportant saber-ho. Què més us volia dir? Que per fer un llibre de memòries l'únic que cal tenir és vida, no? I vida tenim tots. I jo ho tinc claríssim que la vida està plena de coneixements i de detalls que no ens imaginem com aprecien els altres o com poden apreciar els altres. La vida són petits detalls, un darrere l'altre. Aquest és un carrer de Jaén que vaig trobar. Això és un símbol, per exemple, de que nosaltres deixem una estela a la vida. L'estela que deixa un vaixell
Doncs si nosaltres voldríem que fos una mica més important, voldríem comunicar les nostres interioritats, doncs podem escriure un llibre. Aquí teniu, per exemple, el senyor Pere Vidal, que es va reconciliar amb la seva germana, perquè la vida és així, a vegades ens enfadem, a vegades... I el seu llibre de memòries va fer possible que reconciliessin. No? Els llibres de memòries estan plens de coses importants de les vides de les persones. Totes les persones són importants i això és una cosa que m'ha ensenyat aquesta professió. No? Jo vinc del món del periodisme i del món del cinema. L'únic que sé fer és escriure, aquesta és la veritat. Jo gaudeixo amb cada frase, amb cada paraula, però també ara em dono compte que gaudeixo moltíssim conversant amb la gent, no? Escoltant les històries de la gent, apreciant les històries de la gent i donant-me compte que realment totes les vides són importants, úniques, exclusives i màgiques. Jo sempre dic que els records són joies i estic molt agraïda a tota la gent que ha posat els seus records a les nostres mans. No? En aquest sentit em sento immensament rica, immensament rica. Per què és una editorial diferent? És a dir, en principi els nostres llibres no es venen a les llibreries. Els llibres, les editorials no els escriuen, nosaltres sí. I a vegades el que estem fent amb la gent és això, no? És arribar al seu cercle d'amics i sí que es pot vendre el llibre. Però clar, ens trobem molta gent frustrada que ve de moltes editorials i els hi diuen no, el teu llibre no és interessant. Bueno, per nosaltres sí que és interessant. Per nosaltres és molt interessant. Aquesta és la meva sòcia, que ella treballa a Madrid. Ara mateix l'empresa porta 2 anys funcionant i estem a Madrid, estem a Mèxic, el món llatinoamericà ens està acollint bé perquè a Mèxic ja s'estan fent uns quants llibres. Clar, allà la gent sí que té una tradició encara més oral que la nostra, els agrada molt explicar històries, els agrada molt conèixer, els agrada molt assabentar-se, són molt més... Els interessa molt tot el que sigui dels ancestres i de la història passada. I llavors en aquest sentit ens aprecien moltíssim. També estem d'Espanya a diferents punts, com Cantàbria de moment, Galícia, Andalusia, i estem creixent bastant ràpidament. En 2 anys hem fet uns 30 i pico llibres i la veritat que estem molt, molt, molt agraïts. Això és, per exemple, les presentacions que fem a les llibreries. Les llibreries ens acullen bé perquè ells sí que venen llibres. I llavors nosaltres fem aquesta presentació amb els clients allà i els seus amics es poden acostar a comprar aquest llibre. I clar, això és un fet superfeliç per la gent perquè així tota la gent que els coneix els poden comprar el seu llibre. No? Què més? No sé quan em falta. No gaire. M'he menjat el temps. Bueno, doncs moltes gràcies. Diu Lao Tse que l'agraïment és la memòria del cor i jo estic molt agraïda a tota la gent que ha posat els records a les meves mans i als que m'han permès avui parlar. Moltes gràcies. I ara comencem, pots tenir-lo encendit, sí, és obert, sisplau, perquè ara comença el millor per mi, perquè és parlar de la teva... Tu ens has explicat una miqueta de com fas els llibres, però hi ha una cosa molt bonica que m'has dit quan hem parlat, que tu contaves, ja aquí al començament d'aquest llibre estava jo veient com aquesta dona diu «Me llamo Isabel Viva Silvestre y tengo 71 años. En familia siempre me llamaron Maribel hasta que nació mi niña. Entonces todo el mundo empezó a llamarme Mabel». És com una amiga nostra parlant, com una tieta, com una persona de la família que està parlant. I una cosa molt bonica és que tu fas les històries de la gent comuna, com tots nosaltres. Com és que fas això? Jo ja el que he explicat abans és que jo l'únic que sé fer és escriure. Llavors jo volia trobar una activitat que fos realment abastable per mi i penso que és un bon moment per fer memòria perquè el món és tan canviant
i la comunicació inclús dintre de les famílies no és tan possible com abans, perquè no es parla tant, a lo millor hi ha molta gent que té els avis grans, que no ha conegut els avis, i jo vaig pensar que, potser em repeteixo, però jo vaig pensar que totes les persones són importants i que hi ha molta gent que vol explicar la seva vida i no ho sabem, no ho sabia jo, que hi ha tanta gent que vol explicar la seva vida i que té una necessitat de comunicar la seva vida. També les nostres pròpies famílies. Moltes vegades nosaltres no coneixem els nostres avis, què ha passat en la seva vida, i podria ser també edificant i sanador per les nostres pròpies vides. Com ha sigut en aquest aspecte la teva experiència quan una dona gran publica la seva biografia, la família, com reacciona? M'he oblidat d'aquest aspecte de parlar això, no? Si realment és guaridor, és sanador i és curatiu, perquè moltes vegades, per exemple, les dones, sobretot, hem fet bastants llibres de dones i les dones tenen ganes de parlar, perquè les dones han callat molt, han callat durant anys, han callat situacions per no fer patir els fills, són coses que es volen alliberar d'una càrrega que porten. I realment hi ha una mica més de dones que d'homes que tenen aquesta necessitat. També la història ha sigut escrita per homes, per i per homes. I està molt bé que pot ser una eina per les dones per comunicar-se. Hi ha més dones que homes en la teva editorial? Sí, jo crec que una mica més. Tenen més ganes de parlar perquè històricament se'ls ha donat menys el micròfon. Tu m'has dit una cosa també molt bonica de l'armari, de com és l'armari d'un home i d'un armari d'una dona. Bueno, jo sempre dic que és interessant parlar amb una dona que té ganes d'explicar coses que no ha pogut explicar mai, no? Perquè si obres l'armari d'un home i l'armari d'una dona, jo penso que el d'una dona ha de ser, a no ser que sigui un home sensible, que guardi coses especials, ha de ser més interessant. Ha de guardar records, ha de guardar coses no sé, dels seus pares, dels seus avis. És com té valora més el record, no? I com, des del punt de vista sanador, catàrtic, com funciona això amb les famílies? Com has vist? Hi ha bastants llibres dels meus, o sigui, almenys la meitat, que són per aquesta necessitat de comunicar que es té i que no s'han pogut dir coses i que els fills ja són grans i ja es poden dir. Normalment causa un efecte molt positiu, com aquest que hem vist del senyor Pere Vidal, que feia 20 anys que no es parlava amb la seva germana, la Isabel, que és una persona que estimo, perquè imagineu-vos quina relació estableixes amb una persona que t'explica la seva vida. Clar, t'endinses a dins de la seva vida i participes de la seva història, no? Aquesta senyora, aquest llibre comença que una nena de 4 anys és abandonada per la seva pròpia mare. Llavors, a partir d'aquí, imagina't com això es va portant com un karma durant tota la vida i com la persona lluita per desfer-se d'aquest karma. Aquesta és una fotografia, la que t'he dit, però és que aquest llibre és impressionant. Tots, Tu has après molt escrivint tots aquests llibres. Claro, me imagino, de cada persona que... Sí, porque se aprende por experiencia o por experiencia ajena, ¿no? También, y yo estoy súper agradecida, se aprende un montón. Y sobre todo esto, se hacen amigos y es un trabajo tan emocionante, agradecido, tan bonito. I com funciona, em pregunto, si jo voldria que tu escrivessis la meva biografia, pot ser que estaria una mica tímida i amb por de despullar-me davant d'una persona, ensenyar tots els secrets, la vida, els somnis. Com és que tu logres que la gent et digui tot? Bueno, aquí està una mica el teu art o la teva perícia. Jo el que aconsello molt quan una persona decideix fer el seu llibre és que no es talli les ales abans de començar, que al revés, no? Com que jo tinc l'oportunitat que el vegin 2 vegades, que el corregeixin 2 vegades, sempre estàs a temps de tallar, d'arrepentir-te de dir una cosa, però en principi
Si tu vols fer un acte comunicatiu, doncs fes un acte comunicatiu. Comunica't, explica el que vols explicar i després quan tu llegeixes ja dius, bueno, potser jo això no vull que quedi imprès per tota la vida i ho pots treure. Però la veritat és que val la pena aprofitar l'oportunitat quan et donen això, no? Una tribuna com avui per parlar o quan et donen l'oportunitat d'explicar la teva vida, val la pena aprofitar-ho. I quin tipus de gent arriba a tu per fer això? Doncs jo pensava que seria un tipus de gent determinada i penso que l'únic que tenen en comú aquestes persones que són tan diferents és tenir la necessitat de comunicar. Això és l'únic que tenen en comú. El punt número 2 és que valoren el fet del llibre, és a dir, o són lectors i ja està. O sigui, però ells el que necessiten és explicar o que quedi explicada una cosa que potser no han tingut l'oportunitat d'explicar o que els hi ve de gust explicar. Pot ser la vida sencera o una part de la vida, tampoc no ha de ser la vida sencera. Molt interessant, podríem parlar molt més, però ara m'agradaria que la gent que està aquí a la sala i també la gent connectada fes preguntes. Hi ha algú que està dient saludos, t'està saludant, molt bé, ens saluden. Gràcies. Y ¿cómo se decide? Pregunta a alguien, está diciendo que cuál es el proceso, que cómo te deben contactar, que cuánto tarda hacer un... ¿Cuál sería el proceso de realización? Depende un poco de la extensión del libro, pero el proceso siempre es el mismo, o más extenso o más breve, y nos basamos en entrevistas. De 2 a 10 entrevistas. De 2 sería un libro de 50 páginas y 10 entrevistas serían 250. Depende de la cantidad de cosas que quieras contar, depende también un poco de tu presupuesto y un poco de esto. Pero es sumamente sencillo, o sea, lo que tenemos que hacer es conversar, como estamos haciendo hoy, y yo después pues escribo el original y se lo paso a la persona que me ha encargado el trabajo. Y entonces lo corregimos 2 veces. Aquí sentada en la sala hay una biógrafa de Memorias Ediciones que acaba de entregar el primer original de un libro muy bello, muy bonito, muy precioso, que es muy emocionante porque son unos padres que han perdido un hijo y desean hacerle un homenaje. Y entonces esto ha sido un trabajo muy delicado por parte de Rosa María Carbonell, que es una escritora muy interesante. ¿Y alguna pregunta de las personas de aquí del público? Claro, en general nadie quiere contar su vida si no tiene unos añitos ya, ¿no? De hecho, la memoria o esta necesidad surge a través de la experiencia, ¿no? El cliente más joven que ha querido hacerse un libro de memorias tiene 48 años y la más mayor, que la estoy terminando ahora, es una señora de 93 años. Y me gustaría hablar de ella porque ella pensaba que lo hacía por capricho. Ella casi no sabía ni cuál era el motivo por el que quería hacerlo, pero quería hacerlo. Entonces tuvimos que descubrir realmente cuál era el motivo, qué necesitaba ella contar, y me costó mucho porque eso era un poco hermética, ¿no? Y al final ella lo que tenía era un miedo a que sus hijos, cuando ella faltara, porque es una familia que tienen bastante dinero en este caso, se pelearan. Entonces estoy muy contenta porque hemos sido como los mensajeros de la familia, de sus hijos y los nietos, para que por favor no se peleen y estén unidos a pesar de tener que repartirse el dinero. Mira, qué bonito. Es que las palabras realmente construyen mundos, hacen todo. Sí. Y me da tanta pena tener que terminar esta entrevista en este momento tan bonito de las palabras y la memoria, pero la memoria ha sido, la palabra memoria será el hilo conductor de este encuentro, y tú nos has realmente regalado una oportunidad preciosa de conocer tu trabajo. Yo también.
y de seguir ahora con este encuentro de la memoria. Muchas gracias, Rosa. Muy lindo.